Bé, el sexe, per mi, després de donar-li moltes voltes, perquè, doncs, podríem pensar, no? Sexe, què? Ha de hi haure una persona, dues persones, transcendeix l'onanisme... Al final he buscat una definició que per mi és la correcta, no? Per mi, no? Que és plaer. El sexe és una de les moltes cares del poliedre del plaer. I en el meu cas concret, personalment, per mi el sexe, doncs, forma part del que és el plaer de viure. La meva novel·la és una novel·la, jo sempre ho dic, que és un 3 en 1. És novel·la negra, hi ha novel·la eròtica, o hi ha erotisme, sexe explícit, més que erotisme, i després hi ha un rerefons moral. És una novel·la sofrològica, hi ha un missatge, no? Hi ha un rerefons filosòfic. Per tant, jo sempre dic que és un 3 en 1. En quant a l'erotisme, és un erotisme bastant diferent al que anem llegint, no? Sílvia Dei... No, és un sexe explícit, creïble. No hi ha cap príncep blau del sadomasoquisme, és un business class de Barcelona, una persona absolutament normal de carn i ossos igual que nosaltres, igual que jo, igual que tu, igual que el veí de davant, que bé, que doncs experimenta a través del sexe, fa cessi dels seus propis valors, jugant un joc desbocat i sàdic que va inventar el marquès de Sade en el seu tancament a la Bastilla. Jo crec que els espanyols no estem per res reprimits. Bé, sí que doncs, tenim una mica el bagatge, no?, d'aquests 40 anys de dictadura que vam tenir, i a més el pes, no?, de ser un país catòlic amb una església, no?, amb un substrat religiós catòlic doncs, molt aferrat, no?, a les nostres, bueno, costums, creences, a la nostra societat en general. Però, de fet, jo penso que és un país de sol, Espanya, en general, i penso que a més de ser un país de sol, bueno, doncs ha donat a la novel·la eròtica i a la literatura eròtica doncs, grans col·leccions, com per exemple la sonrisa vertical del Tusquets, no? Però a més, si veiem doncs, imatges de fa uns anys ençà, veurem que a les nostres platges doncs, s'hi van lluir no? els primers toplers pràcticament d'Europa, no? Amb la qual vol dir que tampoc emetíem una vibració absolutament negativa pel sexe, perquè si no, doncs no haguéssim lluït, no?, aquests toplers de daneses, franceses, sueques, quan en altres llocs d'Europa, doncs, això no, pràcticament era ciència-ficció. Bé, jo crec que amb el sexe, més que covards, som hipòcrites. I, de fet, la meva novel·la, El joc de Sade, el que pretén d'alguna forma és denunciar la doble moral, no?, la hipocresia en la qual vivim, no? És a dir, per exemple, ningú consumeix pornografia i ningú consumeix doncs, sexe de compra. I no obstant, els periòdics són plens de pornografia i l'internet ja no cal ni dir-ho, no? Per tant, bé, i si miréssim les descàrregues i poguéssim veure no, els accessos de cadascú de nosaltres en pàgines pornogràfiques, doncs tindríem sorpreses, no? Per tant, jo crec que som hipòcrites. I som hipòcrites doncs, perquè encara no hem acabat d'acceptar doncs, que el sexe és plaer, no? I autoperdonar-nos, no? Aquest fet de que ens agradi doncs, disfrutar del sexe i gaudir-ne del sexe. D'altra banda, hi ha també doncs, bueno, una mica doncs, el pes que abans deia, no? De tota aquesta cultura religiosa i aquesta cultura política que encara portem a sobre i que d'alguna forma doncs, encara ens està marcant per molt que vulguem dir que som una societat absolutament liberal. Evidentment sí que hi és aquesta doble moral, no? Aquesta doble moral, de fet, ha estat des de l'inici dels temps, des de l'Ilo Tempo, no? Vull dir, és que només cal doncs, agafar els textos clàssics per veure com era doncs, la Roma de Neró, per exemple, o jo què sé, o com era doncs, la Grècia de Pericles, no? L'Atenes de Pericles al segle V, o la cort de la Nefertari. Aquesta doble moral ha existit sempre, no? I existirà sempre. I existirà sempre doncs, perquè jo penso que d'alguna forma el que és el nostre instint més recòndit, no? Els nostres desitjos més inconfessables, quedaran sempre amb això, no? Amb una cosa com a inconfessable, quan no entens per què, no? I és perquè, doncs, d'alguna manera sembla doncs, que la societat, el que és l'organització social, el que és l'estatus, el que és... Bé, tota aquesta parafernàlia en la qual vivim moltes vegades està discutida o està d'alguna forma barallada
amb el que és aquesta sinceritat dels nostres veritables desitjos i dels nostres veritables anhels, no? Que és allò que portem dins i que portem dintre del nostre inconscient. No, el cert és que no. I a veure, abans t'ho he dit, hi ha sexe explícit, no? I a més hi ha sexe explícit en el sentit de... O sigui, ara que està de moda, no?, una mica, doncs, les 50 ombres de Grey que parlen del sadomasoquisme, doncs aquí anem a veure de la font del sadomasoquisme, que és el marquès de Sade, Donatien el Dons François de Sade. I, per exemple, hi ha dos passatges de facècies del marquès de Sade, que són els fets de Marsella amb l'enverinament amb bombons de cantària d'unes prostitutes per una orgia sexual del marquès, i després, doncs, els fets de Jean Testard, on hi ha, doncs, bueno, un maltractament físic, sexual i psicològic de, bueno, d'una obrera de ventalls, Jean Testard, per part del marquès de Sade. I el cert és que són escenes molt dures, perquè són, a més, fidelines, del que va succeir en aquell moment en aquella França del segle XVIII amb el marquès de protagonista, i el cert és que no hi ha hagut censura. Estic content en aquest sentit. M'han sorprès moltíssimes coses, no? Perquè, doncs, com la temàtica dona de si, no?, l'erotisme... Però recordo que una lectora murciana, en els primers, no?, els prolegòmens, pràcticament, del joc de Sade, no?, va escriure un missatge privat en el Facebook, i vam començar, doncs, una mena de xat humanístic, no?, sobre la novel·la, no?, sobre el marquès de Sade, les facècies, tal, el Jericó, pum, pam... I en el sisè missatge o així, no?, doncs ja em va fer una pregunta que em va deixar dislocat, no?, i és, tu deves ser un... Tu, era castellana, evidentment, diu, tu deves ser un animal en la cama. I clar, jo em vaig quedar quadres mirant l'ordinador i li vaig respondre, no, evidentment, em depilo, però a més, doncs, els novel·listes ens podem permetre aquest luxe, no?, de fantasiejar i d'agafar perspectiva i, doncs, recrear la novel·la coses que, evidentment, no són, perquè jo, per exemple, amb el sexe, doncs, no l'entenc massa sense romanticisme.